Continuem en directe a les Roquetes, aquí a Sant Pere de Ribes, en aquest País quilòmetre zero, quan falten poc menys de 20 minutets per les 7 de la tarda. No sé jo si el millor moment per posar-se a fer obres a casa és a l'estiu, quan els veïns descansen, però en qualsevol cas, sabeu què se'n fa de la runa que genera? Aquí al Garraf i al Penedès treballen perquè es pugui tornar a utilitzar aquesta runa i ho veurem en el següent publireportatge. A Sorea estem treballant en diferents línies per tal de ser més sostenibles. Una d'elles, que estan en fase experimental aquí a la zona Penedès-Garraf, és la reutilització dels materials de les diferents obres o actuacions que realitzem al carrer, que en l'actualitat o fins fa poc eren portades al 100% a un abocador de residus, doncs el que estem intentant és reutilitzar aquests materials que compleixin els requisits tècnics per tal de reutilitzar-los amb les obres que realitzem en aquest àmbit. Parlem de restes de formigó, terres, totú, aglomerat, bàsicament el que s'extreu de rases que es fan en els carrers. Aquí arriba aquesta runa, que és procedent de les diferents obres, es passa dins aquesta màquina, s'agafa el material, prèviament es selecciona si hi ha alguna resta que no és apta. Aquí, en una primera instància, és separar la terra vegetal i a partir d'aquí, un cop està separada, entra dins el procés del que és el molí, que és on es tritura la pedra i el material, es tritura i en funció d'això surt per aquesta línia que el que fa és separar si ha quedat algun ferro, hi ha una espècie d'imant, un imant, que retira els ferros i ja tenim la pedra, el material, la runa, xafada. Després passa per unes línies, hi ha diferents tamisos on es fa el cribatge pròpiament en funció de la granulometria, del tamany del material es va distribuint i obtenim ja diferents tipus de material. Aquest material s'ha d'analitzar, ha de complir uns requisits per ser apte per poder-se reutilitzar. Bàsicament la nostra idea és fer-lo servir en les rases i en les obres que realitzem nosaltres com a reblera de rasa, recobrir canonada, en una fase més superficial. El benefici principal és que retornes un material que ja estava en el medi. De l'altra manera, has d'anar a comprar el material en una cantera, aquest material s'ha d'extret i la nostra idea és fer-lo servir en les poblacions de l'àmbit Penedès-Garraf on actuem, a Sant Pere de Ribes, Sitges, Calafell, entre Alt Penedès, Baix Penedès, Garraf. La idea de proximitat és el que fa també que sigui sostenible. No té sentit tampoc fer aquest procés de cribatge i haver de fer molts quilòmetres perquè el que guanyes per un costat ho perds per un altre.